Vull agrair-vos la vostra presència perquè nosaltres sempre intentem participar en actes amb esperit unitari. I aquest esperit també guia la nostra participació en aquest acte. Ho fem perquè davant d'un enemic fort i amb uns mecanismes de poder molt potents al qual ens enfrontem, hem de treballar junts si volem que un dia no molt llunyà puguem, des d'un altre escenari, l'escenari d'un país lliure, puguem retre un altre homenatge, aquesta vegada oficial, a tots els lluitadors per a la nostra llibertat nacional. Una cara curta que estem adonant quan estem presentant aquest documental arreu del país, que molta gent desconeixia. I per sort hem pogut fer-lo. I hem pogut... Ens ha costat bastant, no ha estat fàcil. Vam fer una campanya de micromecenatge en què més de 200 persones i entitats es van donar el seu suport econòmic. Molts que en aquests moments s'empenen la boca de llibertat i de moltes coses, han de recordar també que el seu paper que van tenir fa 20 anys. Perquè les coses, en el seu camí, en el seu recorregut, tothom, com es diu al final, tothom se situa al seu lloc. Unes tortures que, com explicava l'advocat Doñate, van ser, que no s'ha recordat mai a l'estat espanyol, que aquestes tortures se segueixin donant mai. I aquí, mica en mica, en aquests moments, com deia al principi, estem començant a anar per aquest camí. I és el moviment popular, en aquests moments, el que tira de dreta i el que tira i el que va més enllà i el que es portarà realment a assolir aquesta llibertat total. A tots els companys que durant tot aquest recorregut des de l'any 79 que va començar aquesta estratègia ens han deixat pel camí. I concretament aquí al País Valencià volia fer un recordatori al Toni Villaescurça. Per ell, en primer lloc, agrair molt a la Societat Coral Micalet, aquesta entitat que possibilita el de fer tantes coses a la nostra ciutat i al nostre país. I agrair al Fòrum per la Memòria del País Valencià l'organització d'aquest acte. I per altra banda, a tots nosaltres, tota la gent que van patir aquella ràcia, avui en dia continuem militant en les files de l'independentisme combatiu. L'objectiu era acabar en el conjunt d'organitzacions estratègiques de l'independentisme català, d'acabar de socarrer a la possibilitat de l'independentisme. 20 anys més tard, i som aquí. I com un dia el Pep Musté fa una estona, 2 milions de persones, moltes de les quals minoritàries, però moltes eren del País Valencià, de les illes de la Catalunya Nord, el dia 11 de setembre, i eren a Barcelona, en la més gran manifestació proindependentista que s'ha donat mai en aquest país. Malgrat que ens han arrasat del país i la terra i el poble, malgrat que han cremat el país, malgrat les polítiques contingudes d'extermini del nostre poble, malgrat el feixisme, el colfeixista, la guerra i el postfeixisme, el franquisme, malgrat tenir a València les fosses comunes més grans de tota Europa en milers i milers de soterrats per la policia franquista, impunement, malgrat això que gràcies a entitats com el Fòrum poc a poc van veient la veu, la llum, i moltes persones van veure-lo, malgrat tot això, malgrat els milers i milers de persones detingudes, torturades, empresonades en la fosca nit del franquisme i posteriorment en aquesta reforma borbònica que no era sinó mantenir el mateix franquisme, malgrat tot això, nosaltres estem aquí. I hem patit de valent, ja ho deien algun company o companya al principi, i hem perdut a molta gent per el camí, a Valentín González, a Miquel Grau, al Guillén Agulló i Salvador. Hi ha hagut molta gent que malgrat això ha continuat i continuarà el combat, i crec que és important també reconèixer que més enllà de les lluites individuals ha hagut importantíssimes lluites col·lectives en el nostre poble. Recordem les lluites contra la desertització industrial dels anys 80, les lluites per als drets dels barris, de les persones, les lluites per als drets de les dones i els homes treballadors. Jo crec que hem demostrat recentment també en la primavera valenciana que el nostre poble no és un poble moll, que quan toca surt al carrer, és valent, és capaç de lluitar. No són un poble moll, són un poble, podem dir-lo, orgullós, són un poble valent.
el País Valencià, el poble valencià, els catalans i les catalanes del País Valencià, podem dir orgullosament que són un poble valent i que continuarem lluitant per la nostra independència fins al final. Molt bé. Perquè no ens enfrontem a un capitalisme difós, no ens enfrontem a un patriarcalisme universal. Estem enfrontant-nos a l'estat espanyol. L'estat espanyol és la concentració i l'essència del capitalisme més feroce, més retògraf, més espoliador, més explotador. I contra aquest estat no serveixen estratègies reformistes, ni autonomistes, ni quimeres federalistes. Contra aquest estat serveix una clara estratègia independentista que subsumissa totes les formes de lluita, totes les lluites i totes les reivindicacions en pos de la nostra independència. I també per no caure en els mateixos errors que s'hagi pogut cometre anteriorment en aquest camí que ens ha de portar cap a la independència i el socialisme. També agraeixo a Llibertat.cat, a Serva Produccions, a Alerta Solidària i a Memòria contra la Tortura per portar a terme aquest documental on es detalla tot el procés polític i repressiu que l'Estat va organitzar contra l'independentisme combatiu arran de les Olimpiades i que pretenia acabar amb nosaltres, així com la resposta nostra posterior. La nostra història independentista està plena de repressió, plena de guerra bruta, plena de mentides, plena de silencis, etc. per part de l'Estat. I sempre ho hem superat. En tot moment, l'independentisme hem aixecat el cap, amb més força si cal. Som de pedra picada, però tenim les coses clares. Vam prendre un compromís i intentem ser coherents amb el que creiem. Mai ens ho han posat fàcil ni ens ho posaran, i en som conscients. Per això estem segurs de guanyar. La seva democràcia, que en tot moment hem combatut, està sota mínims i deteriorada per la corrupció, les mentides i la llunyania de la política del que demana el poble, exercint el poder a cops de repressió i opressió. La ràtzia del 92 és un exemple d'aquesta política. Ara veiem els resultats de tot aquell espanyolisme més ranci que denunciàvem, en polítiques contra el català arreu del nostre territori, i aquell malbaratament de recursos humans, econòmics o de medi ambient que ens van endossar i que beneficiarien a uns quants i anirien contra el poble treballador català, que ara estem pagant amb unes retallades de tot tipus en drets socials, atur, desnonament, racisme. I guanyarem perquè tots nosaltres som gent del poble. Som gent que vol acabar amb aquest sistema capitalista i que no vol ser mai més esclau. Som gent que creu en la igualtat i en la democràcia, i no en aquesta dictadura que ens apliquen els estats on els poderosos exerceixen les lleis i tenen tots els privilegis. Som gent que creu en la independència i no vol estar sotmès mai més. Som gent que diu les coses pel seu nom i a la cara, sense por. Dit en altres paraules, som gent que lluita per la llibertat i la justícia social. Visca els països catalans, visca la terra!